Barceloneta 3, futsal Aliança Mataró. Eh, partit molt, molt, molt igualat, igual que a l'anada, eh, amb dos equips doncs, que volen tenir la possessió de pilota i que també es defensen molt bé i els petits detalls doncs, van marcar el partit igual que a l'anada. En aquest cas, aquests detalls van anar a estar en contra nostra, l'1-0 ve d'una sessió inexplicable que fem nosaltres els regala, i els hi regalem una falta a la frontal de l'àrea doncs, que marquen a l'1-0. Eh, vàrem arribar, ens estava costant tenir profunditat, però estàvem generant algunes ocasions, però no eren capaç de materialitzar. I ja a la segona part, quan quedaven 10 minuts, quan el partit estava superigualat, doncs una acció de còrner amb una volea molt, molt bona d'ells. Van fer el 2-0. a 0. A partir d'aquí doncs, nosaltres vàrem haver d'arriscar una mica més i faltant 6 minuts vam sortir en porter jugador i la veritat és que eh, vàrem generar molt, molt, molt joc ofensiu, movent la pilota molt bé. Faltant un minut marquem el 2-1, a 1. tenim un parell de pals, fins i tot un pal per fer l'empat a 2 i, i, quan faltàvem pocs segons doncs, van marcar ells de cama a cama el 3 a 1. Bé, s'acaba la primera fase i ara ja pensar amb d'aquí 15 dies iniciar la segona fase amb totes les il·lusions del món per competir cada partit com una final.